Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui hem convidat al nostre plató a Sílvia Alcàntara, una escriptora catalana, però alhora molt terrassenca. Sí, ella és autora d'obres encara avui molt llegides, com La casa cantonera i Olor de colònia. Comencem. Comencem. Doncs avui parlarem de literatura i d'olors i sensacions i emocions, ja que, tal com els avisàvem, hem convidat al nostre plató a l'escriptora Sílvia Alcàntara, aquí la saludem, benvinguda. Moltes gràcies. Gràcies per ser avui aquí. Sempre demanem als nostres convidats d'entrada, com qui no vol la cosa, que ens diguin el per què han escollit el color del plató. En aquest cas, Sílvia, has escollit el verd. Per què? Bé, jo no crec que no serà gaire original. El verd és el color de l'esperança. A mi és el verd, és el color doncs, que es troba molt als camps. Sí. Jo sóc una persona molt de poble i d'un mica ocell de bosc. Si hagués hagut de triar un altre color, potser hauria triat el marró pel color de la terra, però el verd també és molt suau i relaxa, trobo. Mm-hmm. També fa olor, el color verd. Exacte, olor de l'olor. Sí, també, sí. També demanem als nostres convidats que ens portin un objecte personal i ens has portat una estilogràfica, una ploma. Què és exactament? Ui, i el per què d'aquest objecte? Una ploma estilogràfica, puc fer propaganda de la marca perquè ja no existeix, és una Super T, fa molts anys ja que no es fa. El meu pare havia treballat en aquesta indústria, en aquesta fàbrica de la Super T, i aquesta era la seva ploma. Mm-hmm. No és meva, sinó que era d'ell. I quan va morir, la meva mare va creure, per aquelles coses de les mares, que l'havia de regalar doncs, a un home. I la va regalar al meu fill. Al meu fill. Em va saber molt greu. Clar. Perquè llavors jo no és que fos ja escriptora reconeguda, però ja escrivia, ja m'agradava, ja tenia aquestes inquietuds. I un dia amb el meu fill doncs, el vaig convèncer. Per tant, me l'ha regalat ell. No explicarem les arts de seducció i de convèncer el seu fill, però ja és... Que és de molt bona fe, el meu fill és de molt bona fe. Me la va regalar i, esclar, és una ploma que hi havia escrit el meu pare molt, perquè abans s'hi escrivia molt en ploma. Jo també, no passa cap setmana que no escrigui alguna cosa. L'utilitza, doncs. Sí, sí, sí. I és d'aquelles que necessito un tinter, per posar-hi tinta. Necessito un tinter i, esclar, m'inspira moltes sensacions, perquè, a més, té el plomidor. Mm. I el meu pare sempre me'n parlava de com escrivia, i a més és que escriu molt bé, molt bé. Doncs ja tenim l'objecte, ja tenim la sensació del verd, aquest color que també hi ha olor, i entrem ja de ple a l'entrevista. Tu, Sílvia, vas néixer a Barcelona, però vas viure... No, vaig viure Porreig. A Porreig. Ah, però em sap que havies nascut a Barcelona. A Porreig no, vas néixer? Porreig és el poble del costat de la colònia. Mm-hmm. Val, doncs tenim mal documentat. El naixement, Porreig, i els primers anys de vida a Porreig. Exacte. No, no. Fins als 20 anys, Porreig, no vas estar? Vaig néixer a Porreig, però els meus pares, quan jo tenia mig any, se'n van anar a viure a la colònia Vidal. Exacte. I és allà on vaig viure fins als 20 anys, mm-hmm. a la colònia Vidal. I després vas venir cap aquí als 20 cap anys. Cap aquí a Terrassa. No? Què us va dur cap aquí? Bueno, vaig venir jo sola aquí a Terrassa. Sola? Ells es van quedar a la colònia? Sí, sí, sí. I el fet de venir? Doncs perquè una mica és la història de la Cèlia. Hi ha alguns punts que es pensen que la meva vida és la de la Cèlia. No exactament, però aquest punt concretament sí. Els meus pares encara es van quedar a la colònia i jo, doncs, els últims anys a la colònia ja havien canviat molt les coses. Em van permetre, a part de treballar als telers i de ser teixidora, als vespres les monges ja ensenyaven comerç, comerç i després també batxiller i tot. Mm-hmm. Van canviar pel fet que els amos es van desentendre ja dels treballadors. Estem parlant dels anys 60, sí. Que va canviar molt, i llavors a mi em va permetre estudiar, i quan vaig haver estudiat, amb un anunci que vaig trobar al diari, vaig trobar feina i em vaig traslladar. A Terrassa. I la primera sensació, la recorda, arribant a Terrassa, o els primers dies d'aquest canvi de viure a la colònia, venir a Terrassa, que també hi havia olor a tèxtil. No? Oh, i tant, sí, sí. Bueno, va ser jo vaig venir aquí perquè tenia familiars. O sigui, si jo hagués volgut anar a Barcelona, com era la meva idea, els meus pares m'haurien deixat. Però aquí a Terrassa hi teníem família. Clar. I llavors em van sentir que ja estava com una mica acollida, una mica vigilada, una mica controlada, i una mica tot.
I sí, em van tractar molt bé, els familiars em van ajudar molt, i bé, jo vaig estar molt bé. Les primeres impressions és tot en conjunt, perquè els cotxes, la sensació més maca per mi és que ningú em coneixia. Mm. Clar. Clar, perquè allà estaves en un món tancat, diguéssim, era la colònia totalment tancada, i aquí era com una cosa oberta, una ciutat gran. Perquè jo passava pel carrer i ningú no em deia ni si portava mitjons, ni si portava mitges, ni com vas, ni... això és la primera sensació, que això jo també ho deixo reflectit a la novel·la, amb una parella que es casa i se'n va a Barcelona de viatge de nuvis, i també aquella sensació de llibertat que senten, perquè ningú els coneix i poden fer el que volen. Aquell anonimat que et permet Exactament. Ser tu mateix, sí, no? Sí, sí, sí. Mm. Aquesta va ser la primera sensació. Però vas trobar a faltar la colònia? No. No has trobat a faltar mai? Mai. No. No vaig trobar a faltar. Ho he trobat a faltar amb els anys. Els meus pares també van marxar d'allà, cap de pocs anys van marxar, i potser sí que amb els anys he trobat a faltar, no exactament la colònia, però sí que poder tornar allà on jo era petita, per poder veure algunes amigues, que allà la gent també marxava, però llavors hi deixava els pares i es trobàvem per la festa major, els primers anys, mentre hi van haver els meus pares, i anava jo per les festes. Això sí que ho vaig trobar a faltar. Perquè llavors allà on van anar a viure els meus pares, jo ja anava només a veure'ls amb ells, però l'entorn que tenien per mi no era ni conegut ni em portava cap record. Per tant, anar allà exclusivament per alimentar aquest record d'infància. Sí, i poder veure les amigues abans i tot, per això sí que ho vaig trobar a faltar. Però pel fet de la colònia en si, la colònia no. I quan la colònia en si va desaparèixer, que no l'edifici ni l'arquitectura, que ara hi ha doncs, un museu, també la sensació aquesta de la buidor de la vida del tèxtil, que també la recorda o no? No, perquè jo no vaig ser... Al marxar els meus pares... Ja es va distanciar. Sí, jo em vaig quedar molt sorpresa de tot el que s'havia fet, fins i tot no sabia que hi havia un museu, ho vaig saber tot com a conseqüència d'haver escrit la novel·la. Vull dir, vaig quedar molt sorpresa, molt agradablement sorpresa, però ho vaig saber tot molt de cop. Per tant, amb la novel·la, un retrobament, no? Molt, molt. I llavors sí, ha sigut molt interessant, molt emocionant, i m'ha agradat molt tornar ací. A més, a veure que no havia canviat absolutament res. Que totes les imatges que jo recordava, o sigui, tota la geografia que jo explico, tot el que explico en la novel·la, els ambients era idèntic, perquè no ha canviat absolutament res. Jo sé que la pel·lícula s'ha pogut gravar allà, sí. I no han hagut de posar, no hi han decorats en aquesta miniserie, no hi ha decorats, perquè tot és natural, perquè amb escenaris naturals, i sense modificar, perquè és que està idèntic. Una miniserie que aquests dies està emetent a Televisió de Catalunya, molt esperada, degut també a l'èxit de la novel·la que va sortir el 2009, ara estem veient imatges de la miniserie, però sí que és el decorat, no? Però per trobar els telers, em sembla que ho van tenir una mica difícil. Ja sé que no li pertoca aquest tema, però sí que com a anècdota... No, sí, era... en el mateix museu hi eren aquests telers, hi eren. El que passa que, esclar, n'hi havia un que funcionava bé i un altre a mitges. Llavors em van posar dos o tres més que només funcionava la part mecànica i, esclar, les tècniques d'avui dia... Els van reconvertir aquells 6 telers en 300. Sí, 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 i el que es pot veure a la pel·lícula són 300 telers funcionant. Una cosa fantàstica i molt emocionant. M'imagino que serà. Després parlarem d'aquest procés d'adaptació, no?, d'una novel·la, que a més t'ha permès viure en primera persona, i crec que és un luxe, ara en parlarem. Vols parlar una mica de la colònia, dels primers anys de la seva? Primer, de la colònia vols que parlem? Va, sí, de la colònia. Explica'ns una mica com s'estructurava geogràficament o físicament la colònia, quins edificis tenia? Les colònies es van fer, doncs, els amos van anar allà, en aquest cas, les del Llobregat, jo parlaré, que és el que conec més bé. Van anar al Llobregat perquè els hi van oferir unes condicions magnífiques. Ells ja tenien intenció de marxar de Barcelona perquè la contaminació era tremenda. Llavors aquí anàvem buscant uns ambients, diguéssim, uns territoris que fessin pendent, perquè havien de fer els baixants d'aigua per poder fabricar per poder fer anar les màquines, per fer l'energia. I no van poder-ho fer en els pobles perquè buscaven els terrenys que fessin pendent. Per tant, les fàbriques les van muntar fora dels ambients urbans. I, esclar, van haver de fer pisos pels treballadors, perquè en aquella època ningú no tenia cotxe i no es podien traslladar. I també volien puntualitat. Era una colla de coses. Els hi va anar molt bé fer pisos, i llavors el paternalisme que, que,
que van posar en les colònies era tu no pensis, no et preocupis de res, nosaltres ja ens en preocupem, hi havia uns sous determinats i unes hores determinades de treball, i va ser doncs això, la gent hi van posar també botigues, una botiga només, una, hi havia un teatre, una església, hi havia de tot un. Una petita ciutat, un petit sí, poble. Sí, un món, un microcosmos. Quanta gent éreu? Depèn de l'època, hi havien arribat a haver 800 persones a la colònia que jo vivia, hi van arribar a haver 800, em sembla que quan jo hi vivia eren unes 500, però bueno, segons les èpoques, més o menys. I allà es vivia, doncs, el mossèn a dalt a la colònia controlava la gent, que fossin tots bons cristians, i des de la trona, sobretot, feia els sermons de cara que l'amo era com un pare i que havíem d'estar molt agraïts. I el dia a dia, perquè tu vas estar allà de nena fins als 20 anys. Sí, sí, bueno, la canalla feliços, eh? Sí? La canalla, els records d'infància molt feliços, perquè esclar, allà no hi havia cotxes, per tant la canalla sortia al carrer, teníem al costat el bosc, la carretera prohibita acostar-te a la carretera, però al bosc doncs ens fèiem barraques amb canyes, jugàvem, ens enfilàvem als arbres, bueno, era una felicitat absoluta. Uh-huh. Sortíem d'escola i cap a jugar, perquè llavors hi havia l'altre tema, que a l'escola els amos controlaven l'ensenyament. No volien que la canalla sabessin més del mínim per a poder anar a treballar a la fàbrica, perquè tots els treballadors que els havien donat un pis i pagaven un lloguer simbòlic, tots eren mans d'obra barata per poder anar a treballar a la fàbrica. I per tant, si una criatura sabia una mica més, o era una mica més intel·ligent, i saber, com que tots érem a la mateixa classe, a partir dels 6 anys, o sigui, fins a 6 anys pàrvols, però a partir dels 6 anys fins als 14 érem una rengla de pupitres de cada grau, diríem, primer grau, segon grau i tercer grau. Doncs a partir d'aquí, si un escoltant el que explicava les més grans aprenia alguna cosa, era igual. Perquè quan sabies, arribaves al tercer grau, que és el que l'amo havia decidit que es havia de saber, anaves repetint sempre el mateix curs, fins a arribar als 14 anys. Sí, no es podia saber el mínim. Perquè, esclar, si la gent haguessin sabut més, doncs llavors haurien marxat. I no podia ser, s'havien de quedar tothom a la colònia. I que aquesta era la... I, esclar, a partir dels anys 60, que va venir la primera crisi, quan l'amo ja no li va sortir rendible això, es va desentendre de la colònia. I és a partir d'aquest moment, quan les monges es van espavilar, ensenyar més coses, però, esclar, perquè s'havien de guanyar la vida. Abans el sou els hi passava l'amo. I elles, doncs, això ensenyaven el que l'amo els hi deia. A partir d'aquí, doncs, va ser quan us ja us he explicat al principi, que ja llavors, jo també vaig estudiar per poder marxar. Tu a la fàbrica per això no vas arribar a treballar? Sí, esclar, als 14 anys. Perquè el tercer grau, anar-lo repetint a casa i a treballar. Als 10 anys, com moltes, no era jo sola, als 10 anys ja havia fet el tercer grau. I a partir d'aquell any, doncs, anàvem repetint el mateix. Quan ets criatura, això, encantats de la vida. Ui, sí, ja la sé, la lliçó. Doncs al lloc d'estudiar vaig a jugar. Viva! Era fantàstic, per això dic que la canalla eren molt feliços. Llavors ja, esclar, avui tenim 13 anys, érem molt feliços avui que teníem 13 anys i érem criatures i ens llevàvem a quarts de nou per anar a l'escola i anàvem a escola, que ens ho passàvem tan bé perquè havíem d'estudiar poc, avui. Però és que avui complíem els 14 i l'endemà havíem d'anar a treballar. No esperava acabar el curs. Quin curs havíem d'esperar si ja l'havíem repetit tantes vegades? No tenia cap sentit acabar el curs. I les que portaven trenes, que eren la majoria, tallaven les trenes, havies de posar mitges i havies de llevar un quart de 5 del matí. D'ahir per avui. Avui eres una nena i demà eres una persona adulta. I aquest era el canvi tan brutal. I era quan tu t'adonaves. Moltes no, n'hi ha que diuen que han sigut molt feliços. I jo sempre els hi dic a tots els... Jo he explicat tal com jo ho vaig viure i ho vaig sentir. Ara, la gent que ho explica al revés també té tota la raó, perquè és tal com ells ho van viure. Clar, és que aquest món, cadascú, les coses, doncs, a vegades també és segons el que un espera de la vida. Perquè allà, doncs, t'ho solucionaven tot, i hi ha gent, doncs, que això els hi proporcionava seguretat i felicitat. A part de que també s'ha de dir que en aquella època, jo parlo dels anys 50-60, en aquella època es venia d'una guerra, o sigui, una postguerra molt dura, i per molta gent, moltíssima, però els meus pares mateixos, ells eren molt feliços també a la colònia, perquè venien de passar gana i això allà es va acabar. Els hi oferien un pis, un tros de terra per conrear, un galliner per crear bestiar
per casa, pel gasto de casa, i és clar, les necessitats, les primeres necessitats es tenien cobertes de sobres. Doncs ells eren feliços. Per tant, aquest microcosmos que cobria aquesta, donava aquesta seguretat, no? Tal sí, com clar, sí. Funcionava. I la gent que s'entén que en aquella època la gent ho considerés, perquè jo ho havia sentit explicar moltes vegades, un paradís. Hi ha gent que amb això es van quedar i quan van marxar d'allà, perquè van haver de marxar, perquè ja no va existir, ho han continuat explicant d'aquesta manera. Però perquè la relació amb el patró també era bona. Esclar, perquè allà tothom creia. És que hi ha clar, és clar. Que però es pot creure rondinant. No, sí senyor, no. Ja es va fer una acabada la guerra, hi va haver una selecció molt important. La gent que no estaven d'acord van haver de marxar tots, menys els que ja eren a la presó. Clar. És que llavors la gent de la colònia era una gent submissa i ja estaven mentalitzats. Fins i tot aquesta feien mentalització ja venia d'abans. I explicaven, jo això ho he llegit als llibres, explicaven que la gent de les colònies, en temps de la República, els dels sindicats que s'apropaven allà, companys que hem d'anar, els feien fora. Deien, nosaltres només volem anar a treballar i no en volem d'aquestes històries. Ja estaven mentalitzats per viure així, perquè ja de selecció ja n'hi havia hagut a principis de segle i fins i tot a finals del segle XIX. Hi va haver selecció que la gent que van començar a anar a les colònies, els que eren revolucionaris, es trobaven que els feien fora de la feina i com que els havien donat el pis, es quedaven sense pis. I els altres ja ho van aprendre ben aviat, a dir, aquí estem molt bé per totes aquestes coses, però que hem d'aprendre a dir sí senyor. I els que ho van aprendre ho van transmetre als fills i als nets. I ningú es queixava, molt bé. També. No, clar, no hi havia, i tothom era feliç. Una realitat que ens està explicant la Sílvia, però una realitat que la trobem en aquest Olor a Colònia. Anem a parlar, doncs, d'aquesta altra realitat literària, de la teva passió, de la teva professió. D'on et va venir la passió d'agafar una ploma i dir el meu món és l'escriptura? Bé, jo no el tenia, aquesta. Jo quan era petita deia que volia ser artista de teatre, perquè fèiem teatre, allà venien a fer teatre, sí. I el meu pare també en feia, jo també, i per tant era, la meva passió en majúscules, era el teatre, encara ara ho és, vull dir que el teatre per mi és... Però, és clar, no tenies cap oportunitat, vull dir que jo us he dit que vaig estudiar els últims anys i després vaig venir a viure aquí a Terrassa. Aquí a Terrassa, un ambient de teatre que es respira per tot arreu. Per tant, jo quan vaig tenir ocasió, que va ser al cap de molts anys, jo ja tenia la canalla grans, fixa't qui tard em va venir l'ocasió, jo vaig anar a l'Institut del Teatre. Vaig fer un curs d'iniciació perquè els estudis no m'ho permetien, perquè l'Institut del Teatre ja demana uns estudis que jo no tenia, però ja vaig fer, el primer que vaig fer ja va ser això. Després vaig anar a aprendre català de gran, als anys 80, a finals dels anys 80, mitjans que i finals dels anys 80, i va ser allà mentre estudiava català que ja els mateixos professors de català em deien que a mi se'm donava bé escriure. O sigui, fixa't que fins que jo no aprenc la meva llengua, a mi no em surt aquesta vena. I llavors em van sortir, es veu, els endarrerits i tot, perquè vaig posar a escriure, i quan vaig tenir ocasió vaig saber que es havia la primera escola d'escriptura que es va obrir a Barcelona, que es deia Aula de Lletres, jo ja m'hi vaig apuntar, vaig ser de la primera promoció que va sortir, i a partir d'aquí, doncs, tot ha anat venint. Vaig tenir la sort, després de... Havia escrit ja un parell de novel·les que ningú me'n feia cas, perquè aquest món també és molt dur, és molt dur, perquè una persona que no la coneixen no et fa cas ningú, i molt menys una persona que ja tenia vora 60 anys, vull dir que vaig anar esperant, i al final se'm va presentar una oportunitat que quan vaig escriure aquesta novel·la, Olor de Colònia, va anar a parar en mans d'un editor que era de la meva edat, que coneixia aquell món i li va entusiasmar, i a partir d'aquí doncs ja ha sigut tot baixada, tot molt fàcil. I l'Olor de Colònia, perdona, aquí que ho digues. Que Olor de Colònia és la tercera novel·la, és la primera publicada, però tu no havies escrit dues abans. Sí, havia escrit dues abans. Bueno, una és la segona que van publicar, que és La Casa Cantonera. La Casa Cantonera és anterior a Olor de Colònia. Que hi va haver una època que encara estava escrivint Casa Cantonera i Olor de Colònia ja em punxava molt, ja tenia, vaig començar a escriure Olor de Colònia que encara no havia acabat a Casa Cantonera. Va començar tard, però vas accelerar el procés. Sí, per això dic que llavors els endarrerits, sortien els endarrerits.
I la primera, doncs, és una novel·la que no sé, potser no es publicarà, o potser la faré d'una altra manera, perquè la primera és la que jo vaig escriure mentre aprenia, sí? I és, diguéssim, la novel·la d'aprenentatge. Per tant, aquesta novel·la, a mi la idea m'agrada molt, la primera idea que vaig tenir m'agrada molt, segurament que la canviaré i la faré d'una altra manera. Però el calaix no la deixaré, però canviada, una mica canviada. Dèiem, potser no és molt difícil aquest món, a certes edats potser encara costa més, però va ser, i permetem l'expressió, arribar i moldre, és a dir, sí, sí, 2009, sí. Publicació i èxit absolut, que encara, que jo crec que el mèrit d'Eurocolònia és que encara es manté. Encara dura. Després de 4 anys. Sí, bueno, és que això va ser sort, això va ser aquesta sort, a vegades, que tens. Jo què vaig escriure? Jo vaig escriure les meves vivències, perquè quan jo vaig anar a l'escola, primer que em van dir, com que ets aprenenta, el primer que heu de fer és escriure coses que conegueu, mons coneguts. Jo de seguida vaig pensar en la colònia, però en aquells moments havia de ser una novel·la coral i jo no em veia amb cor d'enfrontar-me amb aquesta novel·la. I vaig començar per una altra i després encara en vaig fer una altra i al final, quan ja em vaig veure molt segura, que ja dominava els personatges i que ja em sentia segura, vaja, va ser quan vaig començar aquesta novel·la. I és clar, és un món que jo conec molt bé. Llavors, aquest món, doncs, va fer que el transmetés d'una manera, però és clar, jo no sabia, i en aquells moments no ho sabia, ho vaig fer perquè era el que jo coneixia. Jo no sabia que era un món que ningú havia explorat encara, que el món, que el tèxtil, doncs, és una part molt important de la història de Catalunya, jo tot això no ho sabia. Vaig formar part d'aquest món, que l'indústria va salvar durant molts anys a Catalunya, va donar pa a molta gent, hem parlat de la postguerra i tot això, va ser la salvació per moltíssima gent, i és clar, això la gent ho recorda i clar, forma part de la història. I més vist des de dins, des de la perspectiva de dins. Des de la perspectiva dels treballadors, perquè s'havia parlat una mica del tèxtil, però aquella, la saga dels rius i totes aquelles històries, des del punt de vista dels amos. Però des del punt de vista dels treballadors no s'havia fet res. I això també, és clar, qui arriba primer, doncs també té aquest avantatge. Ara s'escriuen moltes coses i de les colònies, però bé, clar. Aquesta va ser la primera. I suposo, des del punt de vista de ficció, eh? Sí. Ficció, sí. Sí, sí, sí. Que molta gent, ja que vius aquí a Terrassa, s'hi ha sentit reflectida en aquesta novel·la. També, i tant. Haurà arribat de tot. Exacte, aquí a Terrassa també ha sigut, perquè a mi la gent de Terrassa em diuen que un cop surts a fora, quan surts a fora de la fàbrica, el món és diferent, sí. Però que un cop ets dins a la fàbrica, les mateixes guerres, les mateixes enveges, les mateixes coses que hi havia dins, eren igual. El dia a dia era rutinari. Exactament, la rutina aquella i sí, aquests afanys que l'un, bueno, i les xafarderies que hi havia, tot això era dins. El que passa que la gent que vivia a les colònies no es podia moure d'aquí. Clar. Perquè els que treballaven al costat els tenien de veïns i tot era el mateix. En canvi aquí, un cop sortien a la porta, se n'anaven a un altre ambient i ja canviava. Era diferent. Hem consumit pràcticament el temps de l'entrevista, si hem parlat de passat, de present, breument, de futur, alguna cosa entre les mans, algun projecte, alguna nova novel·la que pugui sortir o explicar? Quin és el futur de l'escriure? Sempre, el futur, no sé, jo sempre escric, per tant, quan vaig acabar l'una ja sempre ja començo l'altra, perquè com que jo interioritzo tant els personatges, llavors em trobo que quan acabo la novel·la em queda com un buit a dins. La primera vegada que em va passar no sabia com solucionar-ho, i després ja vaig veure que la solució és començar-ne una altra. Clar. I ara ja ho sé, ara ja no pateixo, perquè ja sé que moltes vegades, encara no he acabat una, que ja hi ha personatges d'una altra novel·la que ja em truquen a la porta. I per fantàstic. Tant, sí, i tant, per mi és fantàstic. I ara en què estàs, doncs? Bueno, estic escrivint una altra novel·la. Quan la veurem? No ho sé, perquè jo vaig molt a poc a escriure, faig altres coses, a més, això em té molt la culpa entre cometes, que com que estic tan ocupada, atenent tot el que passa... Entre tres i tot el que passa... I tot... És que fa 4 anys que no paro, llavors tinc molt poc temps per escriure. Sempre dic, ara em tancaré, però no puc tancar mai, clar. Hi ha gent que es tanquen en algun lloc, però jo és que tinc la vida aquí a Terrassa, tinc la meva família aquí, tinc les meves netes, i que vull dir que em porten feina. D'això es tracta, no? De passar-ho bé amb la família i amb la feina. I a més, una mica de cada cosa. Molt bé, doncs Sílvia Alcàntara, escriptora, autora d'aquestes dues grans novel·les. Esperarem el dia que sigui per llegir la tercera, evidentment. Moltes gràcies, per cert, molt ben escollit el títol de la Colònia, està molt bé.
Que molt bé, diu, t'ha agradat. A mi m'agrada el títol. Dóna-li, sisplau, l'Olor de Colònia. Moltes gràcies per ser-hi i fins una propera ocasió. Gràcies a vosaltres, gràcies, per convidar-me. Un plaer, de veritat. Igualment, igualment. I espero que també hagin passat una molt bona estona des de casa. Nosaltres els esperem amb un proper convidat d'aquí una setmana. Adéu-siau, gràcies. Adéu-siau.